A les 11 del matí, les comissions falleres arribaven a la porta de l'Ajuntament. Els fallers i falleres tornaven a eixir al carrer en cercavila amb motiu de la replegada de la subvenció. Encara que no han dormit les hores que toca, les ganes de festa es noten en l'ambient. I mentre això es vivia al carrer, al Saló de Plens, l'alcaldessa de la Pobla i la regidora de Falles feien entrega a les comissions de la subvenció. És el xec amb el qual cada any l'Ajuntament ajuda les falles al desenvolupament de la festa. Cada president, acompanyat de falleres i fallers de la seva comissió, rebien esta ajuda amb la qual l'administració els dona suport. Pel plenari passaren les 6 comissions falleres de la Pobla. El que l'Ajuntament fa és que per tota la llavor que fan les comissions es dona una quantitat de diners i a més per fomentar les falles, que la participació i tot, se dona un euro per fallero. Després el que intentem és fer una fusió entre totes les falles, fem una dansa popular davant de la porta de l'Ajuntament, fem ballem una jota i després fem una dansa des d'ací fins a la porta de l'Església. I ja d'ahir escam totes les falles juntes a pegar una volta per totes les 6 comissions del nostre poble. I això precisament és el que es feia a continuació. A l'acabar la part més protocolària del matí, les Corts d'Honor de les Falleres Majors de la Pobla, junta a les Falleres Majors de cada comissió, se sumaven a la festa del carrer. Així el grup de balls tradicionals i tots aquells que volguerem participar ballaren la dansa a la porta de l'Ajuntament. Al ritme del tabal i la dolçaina, la música popular valenciana obria esta cercavila que amb xotes arrencava el carrer de Colón per passejar per totes les falles de la Pobla.